El 28 de juny és el dia per l'alliberament lesbià, gai, bisexual, transsexual i intersexual en record dels anomenats fets de Stonewall, als Estats Units, que van tenir lloc el 28 de juny del 69, ara fa més de 50 anys. Aquell dia, persones transsexuals i homosexuals van dir prou a cap discriminació a la que havien estat sotmeses durant segles i segles, i així va néixer el moviment d'alliberament LGTBI. Aquest 2021, marcat encara per la influència de la Covid-19, que ens ha obligat a recloure'ns i utilitzar nous canals per relacionar-nos entre nosaltres, ha permès seguir observant quin és el grau de discriminació real de les persones LGTBI en el seu àmbit més proper, com és el familiar. Hem de dir que si bé a Catalunya la immensa majoria de les persones LGTBI no s'han vist vexades per la seva identitat o orientació sexual, s'han detectat alguns casos de LGTBI-fòbia a la pròpia llar, en especial en persones trans molt joves, així com també la de probable LGTBI-fòbia a través de les xarxes socials. Un cop iniciat un retorn a la certa normalitat, observem amb molta preocupació les agressions físiques violentes que estem coneixent als mitjans de comunicació. Avui, a Catalunya, que va liderar l'avanç pel reconeixement dels drets, amb l'aprovació de la Llei 11/2014 per a garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals, tenim eines per ajudar a erradicar l'homofòbia, com són el Servei d'Atenció Integral LGTBI, anomenat SAI, desplegat a tot el territori, que des de la proximitat s'ha convertit en un nou punt d'informació, d'assessorament i recolzament per a aquestes persones, el qual el podem trobar a grans ciutats o a petits pobles. I també el compromís dels agents de Mossos d'Esquadra i policies locals en la lluita contra la LGTBI-fòbia. D'altra banda, la recent aprovació de la Llei 19/20 de 30 de desembre d'Igualtat de Tracte i No Discriminació és un gran pas endavant, atès que permet una protecció integral per via administrativa contra la LGTBI-fòbia i contra qualsevol mena de discriminació, i preveu el desplegament d'un nou reglament sancionador. Des de l'Ajuntament de la Ràpita volem reivindicar i defensar els drets del col·lectiu LGTBI. I atès que el focus està a casa nostra, fem una crida a les persones afectades a no callar, a utilitzar els mitjans i els canals que tinguin al seu abast per denunciar al nostre municipi i a la nostra comarca. Per això demanem a tota la ciutadania que s'impliqui en la defensa dels drets i les llibertats d'aquestes persones, perquè al cap i a la fi són els drets i les llibertats de totes, són drets humans. Per això donem suport i fem pròpies les reivindicacions que des del Consell Nacional LGTBI fan públiques en el seu manifest. Primera, el rebuig a la limitació de la llibertat, que en el registre civil encara impedeix el registre de famílies monoparentals on el canvi de nom en persones trans, que des de Catalunya es pugui gestionar el dret d'asil i la protecció de manera especial d'aquelles persones LGTBI que es troben en situacions vulnerables i de les que no han pogut accedir a una regulació de la seva situació legal. Segona, continuar avançant en la formació específica del professorat de la diversitat i de la realitat LGTBI, que permeti la creació d'espais segurs, de confiança per a l'alumnat, respectuosos i lliures d'aquesta fòbia, i la modalitat de tots els impresos i formularis administratius amb un llenguatge de caràcter sexista, no sexista i o binarista. En el camp de la salut cal garantir el dret a la reproducció assistida a les dones lesbianes i als homes trans i la reducció de les llistes d'espera en aquest camp. Continuar la descentralització del servei de trànsit que atén les persones trans, implementant la seva presència a totes les regions sanitàries de Catalunya per facilitar els processos de transició arreu del país. Tercer, millorar l'accés a la informació de les persones sordes LGTBI en igualtat de drets que la resta de ciutadania, la creació i administració d'espais inclusius i segurs per a aquestes persones, així com la formació de les persones que treballin en persones grans i dependents. Quart, tenim molt present el món rural, on el nombre de persones del col·lectiu LGTBI és menor i està més disseminat, ajudant a disposar d'un espai de trobada i oferir serveis de suport al col·lectiu i promoure activitats que ajudin a visibilitzar-lo des de l'administració de proximitat. Cinquè, continuar implementant la Llei 11/2014, adaptant-la a les noves necessitats i traduint els seus articles en accions, protocols i plans de polítiques públiques, d'una manera integral on totes les administracions i la societat civil es trobin als espais en comú per fer-ho possible.